Hola amics i amigues, benvinguts a un nou programa de Cultura T. Comencem el mes d'abril i ho fem parlant de Torrent Històrica, el primer festival de novel·la històrica que aplega a la nostra ciutat, del 4 al 7 d'abril. Per a parlar-nos de totes les activitats que es duran a terme durant aquests dies, ens visiten els seus codirectors. D'altra banda, celebra també a l'Auditori de Torrent una nova edició, la 13a en aquest cas, del festival Brass Surround, que organitzen els amics de Spanish Brass i que també estaran amb nosaltres. Així que ja ho sabeu, no us podeu perdre tot el que ens depara aquest cap de setmana a la nostra ciutat. Comencem! I comencem el nostre 11è programa de Cultura T i ja tenim a nosaltres a Jordi Llobregat, codirector de Torrent Històrica, i Bernardo Carrión, responsable de comunicació. Benvinguts a Torrent. Moltes gràcies. Aplega a Torrent el primer festival de novel·la històrica de la ciutat i, bueno, conteu-nos, una primera edició de luxe. Sí, la veritat és que sí. Estem molt contents perquè hem pogut aconseguir pues, un elenco d'autors i un programa en general que fa que estigui dins dels festivals que se fan a Espanya pues, ja molt ben situat, molt destacat com un festival que promet molt. De fet, podríem dir-ho, per així dir-ho, el padrí d'aquesta edició serà Santiago Posteguillo, escriptor valencià, Premi Planeta de 2018 en la seva novel·la Jo, Júlia, que a més una novel·la també de caràcter històric, i conteu-nos una miqueta sobre Santiago Posteguillo i altres autors internacionals que ens van a visitar, com són Gisbert Hives i Kate Mosse, que va presentar la seva última novel·la també. Bueno, el tema de Santiago Posteguillo n'hi ha que destacar que està dins de l'agenda de la promoció del planeta, que és una agenda molt complexa, i estem encantats que pugui haver trobat un huequet per a vindre al festival. D'alguna forma, a més, pensem que com a autor valencià que és, era ideal que fos el padrí del festival. De fet, més que padrí, que és un nom molt de novel·la negra, hem decidit que dir-li cònsol honorari, i farem un petit acte de reconeixement perquè, bueno, d'alguna forma serà la figura, una figura important que apadrine el festival a partir d'ara. Molt bé. Diguem padrí perquè té més a veure tal vegada sí. en la novel·la negra, perquè també vosaltres sou responsables del Festival València Negra, que ja porta celebrant-se, set, vuit anys? Set anys. Així que ja teniu una trajectòria i ara heu decidit, heu ficat el focus en Torrent. Per què en Torrent? Perquè la ciutat de Torrent heu decidit dur a terme aquesta activitat, a més, centrada en la novel·la històrica. Per què la novel·la històrica? Bé, ho pot explicar Bernard. Sí, la novel·la... hem triat Torrent perquè és un municipi gran i al costat de València és el municipi més gran de la província de València i a més pues, té una història que han passat des dels iberos, els romans, els àrabs. Tenim una torre estupenda, tenim restes arqueològiques i també volíem un municipi que apostarà fort pel festival i en aquest cas la corporació, l'Ajuntament de Torrent ha apostat, ho ha fet i ha vist que era una oferta que els ciutadans podrien apreciar i així ho ha fet. O sigui que Torrent pensem que és un lloc idoni per la quantitat de gent que n'hi ha que pot nodrir de gent al festival, com que està molt, molt a prop de València i també la gent pot desplaçar-se per a vindre a el que ja ha dit Jordi, que és el primer festival de novel·la històrica de la Comunitat Valenciana. I parlant un poquet dels continguts de què se va trobar els torrentins i les torrentines que vinguin a Torrent Històrica del 4 al 7, encontres amb escriptors, també valencians, nacionals, que conteu-nos una miqueta, com van a ser aquests encontres, en què van a consistir? Bueno, nosaltres plantegem una cosa que és important destacar, que és que els encontres són sobretot un moment d'entreteniment. La gent no ve a veure una conferència pesada, sinó que es va a vindre a divertir escoltant autors que possiblement va descobrir personalment i quasi puc apostar que eixiran pensant que val la pena comprar un d'aquests llibres perquè se'ls dediquen, que n'hi haurà una llibreria en tots els actes, òbviament, i perquè nosaltres treballem molt els actes com un element d'entreteniment, com he dit. No? Aleshores anem a tindre pues, grans autors nacionals, els millors autors nacionals, pues, Santiago Posteguillo, José Luis Corral, el seu fill, també Corral, Juanma Maeso, bueno,
I també tenim autors valencians, perquè una de les coses que també és un bon motiu per al qual celebrar un festival de memòria històrica a la Comunitat Valenciana és que tenim grans autors valencians. A banda de Posteguillo està Sebastián Roa, Raúl Borràs, Sergio Villanueva... vull dir, i a més i continuen eixint. Aleshores, el festival, que és un event de promoció o de difusió dels nostres autors, pues, òbviament tenim moltes raons per a fer-ho. També hi ha autors, òbviament, que escriuen en valencià, no? Com Joan Oliveras, que farà un club de lectura en valencià, el dijous a les 6 de la vesprada, i molts altres autors que ara no hem pogut diguem, assolir-los, però que en el futur els contarem. Els deixarem per a la segona edició. Clar, clar. I a més d'aquests encontres, també tenim activitats paral·leles. Per exemple, s'ha programat també dins d'aquest festival una obra de teatre a l'Auditori. És el, bueno, no hem comentat que totes les activitats que es realitzen a Torrent Històrica són de caràcter gratuït per a tot el públic, exceptuant aquesta actuació de l'Auditori, però a més de teatre també tenim cinema. I cinema, de, molt bon cinema. Sí, de parlem un poquet d'aquestes tres sessions, que seran sí. Dijous, divendres i dissabte a l'Aula Cultural de la Camp. I conteu-nos una miqueta. Pues, dijous comencem amb Dunkerque. Tres pel·lícules de temàtica variada. Una és Dunkerque, que és una pel·lícula, com saben, recent i que és de guerra. Després tenim Elisabeth, que és una que fa ja és de fa uns anys, però que és més de història més, més clàssica. Es parla d'Isabel I. Sí, d'Isabel I. I després tenim un clàssic que ja ha resistit molt bé el pas del temps, que és Amadeus, que és una pel·lícula crec que és de l'any 86, i bueno, que no està malament revisitar, perquè a més és un... Sí, sí. Bueno, guanyadora de l'Oscar, sí, pel·lícula, sí. Director, actor... Sí, sí, és una pel·lícula que ha resistit molt bé el pas del temps i que en qualsevol moment la pots veure. I gaudir dels actors, de la història, perquè bueno, Mozart era qui era, no? Una persona molt especial. I jo també destacaria dissabte i diumenge, que n'hi ha activitats pel matí que són que volem acostar-nos a la gent fora de lo que són els encontres i els cicles, són activitats de carrer. El dissabte tindrem jocs per a xiquets, tant d'estratègia històrica com de batalles. En fi, hi ha diverses modalitats de jocs que poden els xiquets gaudir durant el dissabte de matí. I després el diumenge de matí, entre les 11 i les 2 de la vesprada, tenim una cita per a tancar en sí, una cloenda d'aurat, un festival en unes representacions històriques. Ja sabeu que hi ha gent que es dedica a vestir-se d'època. No? De fet, ja hem pogut veure per la ciutat aquests dies passejant alguns cavallers templaris i tot això, ja diguem-ne, introduint-nos una miqueta en la setmana del que serà Torrent Històrica, i precisament parlaves del dissabte d'aquesta activitat que es durà a terme a l'Espai Jove de la ciutat, a l'edifici Metro, i diumenge aquesta cloenda en un fons d'activitats per a tots, sí, els públics, no? Tindrem en compte contes, recreacions històriques a la plaça Major, als peus de la nostra torre, i allí donarem per clausurat el que ja serà la primera edició de Torrent Històrica. Bueno, quines expectatives teniu, no, d'aquesta primera edició? No? Bé, nosaltres sempre aspirem a molt per l'experiència que tenim en els altres events que fem des de fa anys com a programadors culturals. Òbviament pensem que la gent de Torrent acudirà en massa a veure els actes perquè l'oferta és molt, molt atractiva. Sempre tot festival que comença necessita un temps, això és veritat, i anem a veure, però tenim molta esperança de que el torrentins, els torrentins i els valencians, perquè sabem de molta gent que va vindre des de València. Correcte. O des d'altres llocs de la comarca. Tenim telefonades en l'oficina de gent que de València interessada en vindre al festival, i però també gent així, que han detectat certa expectació. Però com tot projecte té la seva evolució. Nosaltres pensem que serà un èxit gràcies a la, pues, sobretot que el públic ompliga les sales el màxim possible, i a partir d'ahí pues, que continuem amb un projecte que és molt il·lusionant. Molt bé, hem de dir que bueno, tots aquests encontres tindran lloc a l'antic mercat de la ciutat, i les projeccions a l'Aula Cultural de la Camp, i bueno, pues, un fons d'activitats durant aquest cap de setmana intens, i per la nostra banda, pues, bueno, agrair la vostra presència ací,
i ens veurem A mi al m'agradaria festival, també agrair per descomptat. també l'aposta que ha fet l'Ajuntament de Torrent, perquè al final els municipis també han de buscar una posició i en aquest cas Torrent ha volgut posicionar-se a banda d'altres coses que ja té, novament com a referent cultural en la novel·la històrica, i crec que és una aposta intel·ligent i que crec que va gustar molt als ciutadans i als torrentins. Molt bé, doncs així ho desitgem, esperem que funcioni i nosaltres pues, ja sabeu, us convidem del 4 al 7 d'abril al primer festival de novel·la històrica, Torrent Històrica, i despedim ja els nostres convidats. Moltíssimes gràcies Jordi, Llobregat, Moltes Bernardo per estar amb gràcies a vosaltres, nosaltres moltes gràcies. i nosaltres fem una breu pausa i tornem de seguida amb la segona part del programa. Tres por uno en electrodomésticos. Yacer Hogar, electrodomésticosweb.es y mielectro.es. Tres conceptos diferentes para que elijas el que mejor se adapte a ti. Con más de 50 años de experiencia, Yacer Hogar es una tienda histórica de Torrent. Situada en la plaza Corts Valencianes número 9, la antigua plaza dels Morales. Te atenderemos con la amabilidad que mereces y te asesoraremos en la elección de tu electrodoméstico. Yacer Hogar. electrodomésticosweb.es y mielectro.es. Pues estem de tornada, seguim amb la segona part del programa i ho fem parlant amb Inda Bonet. Benvingut, Inda Bonet. Ell és membre de Spanish Brass, correcte, que porten ja més de 30 anys pegant voltes per el món. Un quintet que, Inda, conta'ns, bueno, porteu els mateixos membres des del començament, o heu anat canviant, o com està? Solament ha canviat una persona del grup, el Tuba, que ha canviat dos vegades, justament, coses de la vida, però sí, els demés som els mateixos, dels 5, 4 som els mateixos, i començarem, com tu dius, ara fa 30 anys. En aquell moment estàvem tots en la Jove Orquestra Nacional d'Espanya, i bueno, des de llavors fins ara pues, estem per ahí pel món. La veritat és que és una aventura que per a un músic és excepcional, el poder viure de fer música de cambra. No és fàcil, però bueno, aquest any estem de celebració amb aquests 30 anys fent concerts, bueno, com tots els anys, no? Però d'una manera un poc més especial, pues, fer 30 anys no és fàcil, no? En el món de la música. No? Volem comentar-ho, Inda Bonet és el trombó de Spanish Brass i també conformen aquest grup Carlos Beneto, Juan Joserna, que són trompetes, Manolo Pérez amb la trompa i Sergio Finca amb la tuba, no cabien tots així. Inda, quan acabes se'n va assajar perquè aquest cap de setmana teniu per davant 3 dies, sobretot els dos, el segon i el tercer, que és quan participeu, perquè arriba a l'Auditori de Torrent la 13a edició de Brass Around que organitzen els amics de Spanish Brass, i anem a parlar ja directament d'això, perquè el divendres dia 5 tenim els dos primers convidats internacionals, a la trompeta també, precisament un trompetista internacional com és Sergei Nakaryakov, acompanyat de la pianista Maria Mirovich, un duet que ja ha participat i que bueno, va vindre ja no sols a Espanya sinó a Torrent en una cita, podríem dir, única. Sí, la veritat és que, a més, Sergei Nakaryakov és un dels trompetistes millors que hi ha al món i és la primera vegada que ve a Espanya. Vull dir que no és una cosa tan... és prou excepcional, com tu dius, no? I tindre-lo al nostre festival pues, per a nosaltres és un motiu de celebració. Evidentment, sempre intentem en el festival portar coses que no han vingut, encara que de vegades venen coses que ja han vingut, però bueno, en aquest cas tenim la sort de comptar amb aquest trompetista rus, que és un virtuós de la trompeta, però sobretot més que un virtuós, que moltes vegades ja en veiem molts, musicalment és un tio excepcional. No? Molt bé, i junt a ell estarà acompanyant-lo Maria Mirovich, que al piano, sí, també una pianista molt, que començaren tots dos molt pronte, perquè des de ja ben jovenets, sí, en 8, en 11 anys, ja treballaven, ja estaven per el món. Ja estaven, sí, per el món. Sí, la veritat és que sí, bueno, ell ens va demanar vindre amb la seva pianista, cosa que entenem i que té que ser així, no? Perquè en el món de la música de cambra pues és important el poder col·laborar amb la gent que tu treballes normalment. A mi m'agradaria recalcar que el programa que fan és un programa prou... realment és molt original, ja que van a fer músiques russes, però que no són originalment escrites per a trompeta i piano, i ell va fer versions d'aquestes músiques de Tchaikovsky, de Chopin, de molta gent que no hem sentit en versions de trompeta i piano. I com dia abans, musicalment és un tio que és molt interessant. Molt bé.
Pues això serà el divendres 5 d'abril a les 8:30 a l'Auditori de Torrent, i el dissabte passem a un concert on ja entrareu en acció en un espectacle, diguem-ne, més de la nostra terra. Correcte. Un espectacle que, no vull equivocar-me, s'anomena Mira si hem corregut terres, i que feu junt amb Carles Dénia. Correcte. Podríem dir un espectacle que també en dues parts, no? Per així sí, bueno, és un espectacle que estrenàvem fa relativament poc en l'altre festival que teníem d'Alzira, el juliol passat, i és un espectacle, és un poc una evolució de l'espectacle que tenia Spanish Brass amb el Pep Jimeno Botifarra. En aquest cas hem buscat la col·laboració d'un guitarrista de jazz i cantant excepcional com és el Carles Dénia, que ha fet moltíssims espectacles molt interessants, en el que anem a versionar pues, músiques molt diferents, com pugui ser el Tio Canya de Vicent Torrent, o com pugui ser la Malagueña de Barxeta, Mediterráneo de Joan Manuel Serrat, o la Polseguera de la Gossa Sorda. Vull dir, és un espectacle realment molt variat dins de lo que és la música valenciana, i crec que és molt interessant. Correcte. I a més, amb els arranjaments, volem comentar-ho de Ramon Cardo, que també és molt important. Sí, la veritat és que és una de les coses, crec que, importants de l'espectacle, ja que, i que nosaltres sempre el quintet intentem cuidar, que són els arranjaments que toquem. Evidentment, ens agrada molt tocar música original, però en aquest cas l'espectacle pues, evidentment necessitava d'uns arranjaments importants, i Ramon Cardo ens ha fet moltíssims dels arranjaments que ha fet durant aquesta vida, i és un músic excepcional, i la veritat és que sempre que toquem un arranjament d'ell és meravellós. No? Molt bé. I per a Cloenda pues, deixem l'espectacle més torrentí, si cal, perquè participarà la banda del Cercle Catòlic de Torrent, Spanish Brass, per descomptat, i també Ramiro Tejero. Conta'ns, parla'ns de la figura de Ramiro Tejero. Ramiro Tejero és el tuba soliste de l'orquestra de la Comunitat Valenciana de les Arts, del Palau de les Arts. Ell és músic des que es va crear l'orquestra, ell és el tuba d'aquesta orquestra. Sí, perdona que t'interrompa, des de 2018 ja, porta sí, des a l'orquestra. Sí, 2000, no ho sé, la veritat. 2008, des de 2008 porta ja a sí, jo crec que és des que va crear, no sé si la tuba estava ja del principi, però crec que sí. I també tinc que dir que el festival Brassurround, i per això toca Ramiro Tejero en la Cloenda, no solament és un festival a l'ús de concerts, sinó que també hi ha classes al voltant del festival, i cosa que és tan important com els concerts per a nosaltres, sempre ho hem cuidat, i ell, Ramiro, estarà com a mestre de tuba, però al igual que tenim a Ramiro, anem a tindre molts mestres, doncs, per exemple Benjamín Moreno, que és trompeta solista de l'Orquestra de la Televisió de les Arts, de l'Orquestra de la Televisió Espanyola. Tenim a altra gent, a Carlos sí, Gil, De fet, el mateix Sergei també, no? En principi sí, també vam a planificar una masterclass. Farà una masterclass el dissabte, cosa que també que és important per als joves trompetistes, que no van a tindre altra ocasió de poder estar amb ell. Jo crec que és important, com deia, de que no solament estigui a la vessant de concerts, sinó també estigui a la vessant de cursos, perquè nosaltres, quan érem joves, no teníem aquesta sort de poder comptar amb gent internacional o nacional d'una manera tan senzilla i tan fàcil, no? Entonces, sempre pensem que és important que els joves de tota Espanya, e inclús de fora, perquè tenim, per exemple, alguns, ve un peruano, per exemple, a donar classe també. Vull dir que és important que ens donem la facilitat als joves d'ara de poder comptar amb aquesta gent, i que no tinguin que viatjar a fora d'Espanya per a poder conèixer aquesta gent. No? Correcte, pues molt bé, ja ho saben, músics trompetistes, però músics en general de la nostra ciutat i al voltant, teniu una cita obligada amb els amics d'Spanish Brass per a aquest cap de setmana. Conteu-nos, perquè quan acabe aquest festival continueu la vostra gira de concerts per arreu de tot el món, però a més d'aquest festival també organitzeu un altre a la ciutat d'Alzira. Sí, la veritat és que abans teníem tres festivals, ara en tenim dos, el de Torrent i el d'Alzira. Este complís 13 anys, el d'Alzira complís 18. Com deia abans, l'Spanish Brass es dedica exclusivament a fer concerts, però diguem que aquests festivals són un poc el pilar fonamental dins de la nostra part pedagògica, que on podem donar classe a gent que vol vindre a estudiar amb nosaltres. Per altra banda, pues, per exemple, a final de mes, d'abril, el dia 26 d'abril, si no m'equivoque, toquem amb l'Orquestra de València, el Palau de la Música, el Quintet, per a celebrar els nostres 30 anys, i amb l'estrena d'una peça
de Miguel Gálvez Taronger, músic valencià, compositor valencià que residís a Granada. És una peça que ens ha fet per a nosaltres dins també del marc del Festival Ensems de Música Contemporània. Se diu Cants de Lloança. I, bueno, i després el quintet pues, anem a continuar, per exemple, anem a Rússia, a Estanya, a Corea del Sur, a Estats Units. Tenim la sort de que podem viatjar i podem fer concerts arreu del món i bueno, és la nostra vida i la veritat és que estem disfrutant-ho. I esteu disfrutant-ho precisament celebrant aquest aniversari perquè a més heu tret un treball d'un disc per a commemorar aquest 30 aniversari. Correcte. I bueno, conteu-nos un poc sobre aquest treball, què podem trobar? Bé, el 30, que bueno, el disc li han ficat 30, en 3X. Un poquet. Com, la triple X. Sí, la triple X, que confon un poc la gent, però bueno, és per el nostre 30 aniversari. I en ell bueno, hem volgut retornar un poc als nostres orígens en quant a poder fer música que ens han escrit o a adaptacions que ens han fet especialment solament per a Quinte de Metall. Nosaltres, dins de la nostra carrera, ens agrada sempre col·laborar amb gent, com ara, per exemple, el Carles Denia o en l'anterior disc vam fer amb Xano Domínguez al piano. Però, com deia, en aquests 30 anys, per a celebrar-ho, pensàvem que devíem un poquet tornar on vam començar i poder seguir fent disfrutar als nostres amics de la música per a quintet. Per exemple, n'hi ha 5 obres originals de compositors valencians i estrangers que ens han escrit per a nosaltres, per exemple, Boro García o Víctor Vallès o per exemple David Tecot, que és un compositor anglès que ha escrit una peça per a nosaltres, però a més també hi ha adaptacions doncs, de músics, per exemple Ramon Cardo. Ramon Cardo també tenim una peça d'ell original dins del disc. O sigui que és un disc un poquet més intimista, però que creiem que feia falta traure per a celebrar aquests 30 anys. Tinc que dir que és el nostre disc número 24, o sigui que ja en portem molts, hem fet moltes col·laboracions, i evidentment anem a seguir, per exemple, durant el mes de maig anem a entrar una altra vegada a l'auditori, en este cas anem a Torroella de Montgrí per a fer un disc amb Carles Denia, per a este disc que estem de mira si hem corregut a res. Molt bé, pues bueno, una meravella de trajectòria i pues us emplacem a vosaltres, ja sabeu, del 5 al 7 d'abril a l'auditori de Torrent. Moltíssimes gràcies, Inda, per estar amb nosaltres, per contar-nos més sobre el Brass Surround i sobre Spanish Brass i allí ens veiem. Gràcies a vosaltres per donar resò al festival. Molt bé, doncs nosaltres, abans d'acabar el programa d'avui, anem a donar pas a un reportatge perquè els alumnes de l'Institut Tirant lo Blanc, del Batxillerat Artístic, tornen a fer la seva exposició al Saló de la Caixa Rural de Torrent, presentant les seues obres en la que serà l'edició número 15 d'aquesta col·laboració, i anem a veure quins treballs ens han presentat els alumnes enguany. Tornem de seguida. Ya son 15 años que se hace esta exposición. Y para nosotros es siempre una gran alegría como profesoras poder impulsar a los alumnos. Este es un momento que por primera vez muchas veces los alumnos exponen sus trabajos. Comenzamos el curso con mucha ilusión y muchos de las asignaturas y los trabajos que se hacen están hechas para y enfocadas para que los alumnos puedan exponer sus obras aquí. Aquí podemos ver varias asignaturas con los trabajos de los alumnos. Entonces tendríamos desde lo que es dibujo propiamente, también técnicas de pintura, porque en un principio los alumnos no saben ni qué es un óleo, ni qué es un acrílico. También destacaría que este año, por ejemplo, hay técnicas digitales, porque cada vez están más presentes en la sociedad, y programas como que conocemos todos, como Photoshop, como Isai, ¿vale? para desarrollar imágenes en digital. Ahí está también la asignatura de cultura audiovisual, donde los alumnos hacen fotografías, hacen dobles exposiciones, siempre juegan con este lenguaje, y también la asignatura de diseño. En la asignatura de diseño pues podemos ver que hay
unas lámparas creadas por ellos, están además en diversos materiales, por ejemplo hay también de la asignatura de diseño, hay diseño de interior, hay diseño gráfico, hay una parte de diseño de moda, o por ejemplo la creación de unas etiquetas de vino que son, solamente las han hecho los alumnos a través del ordenador. I fins ací el nostre programa 11 de Cultura-T. Com ja heu vist, per davant un cap de setmana històric a la nostra ciutat amb un fum d'activitats per a tots els públics que no us podeu perdre. Així que nosaltres ja ens acomiadem fins al pròxim programa. Adeu!